Aquest diumenge ens estiguem de gala per viure un duel entre dos històrics, el Centre d'Esports Sabadell i el Club Esportiu Europa, entitats que han militat a totes les categories del futbol nacional, però que l'única que no s'han vist les cares ha estat a primera divisió. L'Europa, dirigit per Elai Benítez, és un equip de contrastos, ja que el Nou Sardenya només han perdut un partit, van perdre la seva ratxa que la temporada passada els havia estat a punt de portar a primera ref, provisionalment, perquè, ja dic, hem perdut un partit provisionalment perquè recordem que està pendent de que es reanudi l'Europa Sant Andreu, que es va suspendre al minut 47 per la caiguda d'una graderia, d'una part d'una graderia del Sant Andreu. Veurem com acaba, per tant, això afectarà a la classificació dels dos equips i també, potser, indirectament del Centre d'Esports Sabadell. Mentre que a domicili arrossega un cert balanç negatiu, perquè ha perdut més partits dels que ha guanyat. També és normal que a domicili doncs li costi més guanyar, com qualsevol altre equip. El tècnic de Sentmenat contra el Sant Andreu va presentar un 4-4-2 canviant Pimentel per Àlex Martí. Contra el Cornellà, en aquest cas, el sistema va ser una mica diferent, presentant un 4-2-3-1. En porteria, el més destacat és Juan Felere, que ho ha jugat tot. En defensa, Escoruela, Neskens, Cano, Àlex Cano i Campeny. En mitjcentres, Marcel Sgro i Mesac. I pel que fa a la davantera, als mitjcentres, és a dir, més als extrems, Albert Martí, al partit contra el Cornellà, va ser Pimentel en el partit contra el Sant Andreu. Gailan com a extrem dret, extrem esquerra, Albert Martí, Pimentel. Gailan extrem dret i Jordi Cano en extrem esquerra. Perquè fa la davantera, Julián Maicas. Analitzem ara el més destacat de la plantilla. En porteria, Juan Flere. Va jugar al Cádiz un partit a segona divisió, un famós Cádiz d'Albacete, que la gent del Deportivo de la Coruña val més que no li recordi què va passar en aquell partit. També estava Pol Cordero, que a la temporada 2021 va militar, va jugar uns quants partits al Sabadell juvenil. En defensa, Marcel, un altre cop, Marcel Sgro, perdó, és que el nom podria dir-se Marcel Gros o Marcel Sigró, però es diu Marcel Sgro. Millor Marcel Gros, en fi. Va jugar a la fase prèvia de la conferència amb l'Atlètic Escaldes i el Santa Coloma. També destaquem la presència de Neskens, el fill del gran i recordat Johan Neskens, descansi en pau. És de nacionalitat nord-americana, yankee dels Estats Units, i ha jugat als Estats Units precisament als New York Cosmos, a Colorado i a Miami. També ha jugat al Trenčín d'Eslovàquia. I es va enfrontar contra el Sabadell amb el Gavà, l'única temporada recentment que el Gavà ha jugat amb el Centre d'Esports Sabadell, que és la 16-17. Sergi Pastells, bona resposta, encertada, la que us van fer dimecres. Actualment s'està recuperant d'una greu lesió patida l'any 2023 i va jugar al Sabadell durant dues temporades, la 15-16 i la 16-17, fent un gol. 19 partits la 15-16, 15 partits la 16-17. En migcamp, Toni Caravaca, que no ha tingut minuts encara, però va jugar al planter del Barça. I també la veterania d'Àlex Pla, que va jugar amb el Gavà, justament contra el Sabadell de 16-17. Pel que fa a la davantera, en destaquem alguns noms. Eric Pimentel ha fet 2 gols aquesta temporada a segona ref amb l'Europa. Jordi Cano, un dels principals jugadors que té el conjunt escapulat, va fer un gol contra el Sant Andreu i bastant polèmic per la seva celebració. Julián Maicas, que ha jugat al planter a l'Espanyol, li va fer un gol amb el Numancia al Centre d'Esports Sabadell la temporada 22-23 allà a Sòria, a Los Pajaritos. Gailan és el màxim golejador de l'Europa, aquesta temporada a segona ref, en porta 6 gols. Albert Martí, nom destacat, ha estat protagonista en els 2 últims ascensos dels escapulats la temporada 2021 i 22-23. I Huguara, que va passar a primera línia de l'actualitat europeista perquè va rebre insults racistes per part d'alguns aficionats del Cornellà fa 2 setmanes. L'àrbitre d'aquest duel serà Alberto Martín Hernández. Porta 2 temporades a segona ref i, sorpresa, és una cosa que no sol passar. Va arbitrar un partit del Sabadell d'aquesta temporada i va ser contra el Torrent en la primera jornada, que ja fa uns quants mesos.
Pel que fa a les estadístiques, la seva mitjana de grogues és de 5,06 i en vermelles el seu promig és de 0,41.